Barcelona. Els protagonistes dels contes populars desfilaran enguany pels nins a la cavalgada dels Reis. El 5 de gener es repeteix la cita, a les 6 de l'hora baixa desembarcaran al Moll Vell, a Palma. Enguany la desfilada es presenta com un exemple d'optimització dels recursos. Dues carrosses més, dues comparses més i quasi 70 participants. La cavalcada dels Reis es presenta més gran que l'any passat, però amb menys pressupost. L'han retallat un 33% des que l'organitza aquest equip de govern. El que segueix igual és el recorregut. L'itinerari començarà al Moll Vell a les 6 de l'hora baixa. D'aquí aniran a la plaça de la Reina, al passeig del Born i arribaran a la Rambla. Tota la comitiva reial pujarà al carrer del Bisbe Campins, Jaume III i plaça de la Reina. Es preveu que a les 8 arribin a Cort. I allà mateix, de moment, preguen perquè enguany no plogui. L'any passat la pluja va fer minvar l'assistència, que l'any 2007 va arribar a la històrica xifra de les 300.000 persones.